Anem a continuar amb els problemes que requereixen càlculs per l'examen del tema 3 de Física i Química i continuaré per la pregunta número 10. Diu, un suc de taronja té una densitat de 1.260 grams per litre i una concentració de sucres del 14% en massa. Aquí n'hi ha molta informació que ja la podem abocar al paper. Per tant, només llegir això ja podem venir aquí, posar el número de pregunta i a continuació posar les dades que ens han donat. Vale? El suc de taronja té una densitat, per tant, poso lletres que siguin adequades a la informació que m'han donat. Densitat del suc, quant és? 1.260 grams per litre i una concentració del 14% en massa. És una concentració que és el 14% en massa. Vale? Ara anem a pensar després el que significa. Vale? Continuem llegint. Un envàs individual d'aquest suc conté 120 mil·lilitres. Quina massa en grams té? Molt bé, doncs anotem. El volum de suc és de 120 mil·lilitres. I la pregunta és, quants grams pesa? Qui? Aquests 120 mil·lilitres, de què són? De suc, per tant, grams de suc. Ja sabem quina pregunta hem de contestar, ara hem de relacionar les dades. Què vol dir que la densitat del suc és aquesta? Això vol dir que si jo tinc 1 litre de suc, això seran 1.260 grams. Vale? 1 litre de suc pesa 1.260 grams. És la manera d'expressar-ho matemàticament a l'hora de posar-ho sobre paper. Però fixeu-vos que aquí us han dit que hi ha 120 mil·lilitres. Podeu fer o bé un factor de conversió aquí o posar-ho ja directament aquí. Per què? Sabeu que 1.260 grams de suc fan referència al volum d'un litre, però sabeu que un litre és un total de 1.000 mil·lilitres. Per tant, per compte d'utilitzar aquesta relació, podeu utilitzar directament aquesta relació per fer el càlcul. Al final, heu de demostrar que sabeu dominar les unitats. Llavors, això per una banda. Per una altra banda, m'han dit que aquí tenim una concentració de sucre. Aquí a la pregunta no m'han dit res del sucre, no m'han preguntat res del sucre. Per tant, en aquesta dada la puc menysprear o la puc fer fora d'aquest càlcul perquè no ens farà falta, almenys en aquest problema. A vegades us pot passar que hi ha problemes que us donen més dades de les que necessiteu, però heu de saber treballar les dades. Llavors, anem a veure com comencem el problema. Començarem el problema igual que abans. 120 mil·lilitres de suc. Llavors, volem calcular quants grams de suc són. Doncs haurem de buscar una relació entre els mil·lilitres de suc i els grams de suc. I això ens la dona la dada de la densitat. Perquè jo sé que cada 1.000 mil·lilitres de suc jo tinc 1.260 grams de suc. Mil·lilitres de suc se'n van, mil·lilitres de suc se'n van i efectivament m'han quedat grams de suc. Si multiplico 120 per 1.260 i divideixo per 1.000, m'haurà de donar un total de 151,2 grams de suc. I això és el que pesarien aquests 120 mil·lilitres de suc. Aquesta dada precisament és la que puc aprofitar després i ara veurem com. Lligo aquest problema 10 amb el problema 11 perquè també comença de la mateixa manera. Un suc de taronja té una densitat de 1.260 grams per litre i una concentració de sucres del 14% en massa. Un envàs individual d'aquest suc conté 120 mil·lilitres, però ara la pregunta és, quants grams de sucre conté? Llavors, tot i que la informació al principi és la mateixa, el que ens demana és molt diferent. Anem a veure com es resol aquesta pregunta. Llavors, aquí, en aquesta pregunta, hem de posar igualment les dades. Quines dades m'han donat? La densitat del suc, que és de 1.260 grams per litre, i la concentració en massa,
que és del 14%, i que ara interpretarem. Torno a posar el que havia escrit abans sobre la densitat, que 1.260 grams de suc és el que correspon a un litre de suc, o bé que corresponen a 1.260 grams de suc per 1.000 mil·lilitres de suc. Ara sí, quan a mi m'han dit la tercera dada, ara el volum de suc són 120 mil·lilitres de suc, però la pregunta que m'han fet és quants grams de sucre contenen aquests 120 mil·lilitres de suc? Doncs ara sí que he d'utilitzar aquesta dada que me diu que de cada 100 grams de suc, això ens està dient que tenim 14 grams de sucre. D'acord? Doncs comencem fent el càlcul. Llavors, tinc 120 mil·lilitres de suc, o bé puc dir directament que són aquests grams de suc, o bé ho calculo. Anem a la primera opció per resoldre aquesta pregunta. La primera opció és que 120 mil·lilitres de suc corresponen a 151,2 grams de suc i que això ho he tret de la pregunta 10. I a partir d'ahí faig el càlcul. Començo dient que 151,2 grams de suc, si li aplico el factor de conversió corresponent, que són cada 100 grams de suc, tinc 1.260 tinc 14 grams de sucre, podré calcular la quantitat de sucre, que és el que jo volia calcular ara. Grams de suc i grams de suc se'n van i me queden grams de sucre. Aleshores, quina operació hem de fer? 151,2 per 14 i dividit per 100. Això, si multipliqueu, ens donarà 21,2 grams de sucre, que són les unitats que ens ha quedat. Aquesta és la primera opció. Si això no ho veieu clar, perquè també podria passar que a l'examen, per compte de donar-vos 120 mil·lilitres de suc, que fossin 200 mil·lilitres de suc, teniu una segona opció. La segona opció és la de no pensar. Si no voleu pensar, llavors faríeu directament 120 mil·lilitres de suc, el factor de conversió que hem posat abans ho tenim aquí, que hem posat abans per transformar els mil·lilitres de suc en grams de suc, i diguem que per cada 1.000 mil·lilitres de suc tenim 1.260 grams de suc, i ara, quan ja teniu el resultat, mil·lilitres de suc i mil·lilitres de suc en grams, ara ja li podeu aplicar la concentració que havíem dit a l'enunciat. Que cada 100 grams de suc, 14 grams són de sucre. Cada 100 grams de suc, 14 grams són de sucre. Tornem a comprovar que grams de suc i grams de suc se'n van i m'han quedat grams de sucre. Operació a fer: 120 per 1.260 per 14, entre 1.000 i entre 100. Si voleu anar per ordre, feu a la calculadora 120 per 1.260 entre 1.000 multiplicat per 14 i dividit per 100. I tot això us sortirà 21,2. I ara llavors les unitats, grams de sucre. O bé podeu fer una opció o bé l'altra.